I el moll de Llevant del port de Ciutadella està tancat des de les 11:15 d'avui matí per mor de la mala mar. Baleària ha hagut de desviar el seu vaixell procedent d'Alcúdia al port de Mahó, mentre que el buc d'acció no transmediterrània sí que ha pogut atracar al dic. Els dos trajectes d'anada i tornada que s'havien programat per avui capvespre han hagut de ser cancel·lats. Tot i això, Acciona encara espera poder cobrir el viatge en sortida prevista a les 7:30 d'avui capvespre.